Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola. El pis de baix, el projecte d'infantil, els infants, les famílies, les mestres, la gent del barri, els nostres orígens, allò que passa al món, tot i tothom qui entra al pis de baix dona vida al nostre projecte. Un espai on ens sentim mirats, escoltats, cuidats, capaços i estimats. Un espai segur, proper, de confiança, flexible i transformable. A cada raconet de la nostra escola trobem 1000 oportunitats per aprendre. A les aules fem filo, English i racons. Els espais comuns, el parlem, l'espai de construcció. El taller de lectura i escriptura, el joc simbòlic, el pati. A la sala de psico, a l'atelier, al laboratori dels petits savis, a la biblioteca i a musicals fent music in English i arts escèniques. Un espai on ens sentim lliures per mostrar-nos tal i com som. Al nostre ritme compartim, donem, rebem, creem, mostrem les nostres emocions, construïm, pensem, explorem. Connectem i descobrim les nostres capacitats i les dels altres. A tots els raconets trobem oportunitats per comunicar-nos, ser creatius, responsables i protagonistes de la nostra història. Infinits llenguatges, maneres d'expressar-se, de pensar. La diferència ens enriqueix. Projectes que ens fan viatjar, veure món, aprendre que no hi ha una sola manera de pensar, de fer, d'estimar, de viure, que la nostra és tan sols una. I aquí què hi havia? Aprendre a ampliar la mirada i escoltar per trobar solucions creatives, els reptes que ens anem trobant. Tot això és possible perquè tenim la llibertat de poder decidir i fer volar la nostra imaginació, per provar i trobar noves solucions i camins. Un espai on tenim la certesa de que no estem sols, que tothom hi té cabuda, que la relació amb els altres ens enriqueix, ens obre la mirada, ens fa flexibles i ens encoratja a descobrir-nos i a descobrir. Som una gran família i aquesta és la nostra força. Les mestres estem presents i atentes. Observem, esperem, acompanyem, fem preguntes. Gaudim i ens meravellem amb les descobertes dels infants. I és això el que ens agrada compartir amb les famílies. Veure com els seus tresors, mica en mica, es van obrint i es descobreixen. Poder compartir aquesta meravella és molt bonic i gratificant. A veure, mira bé el teu nom, si et falta alguna lletra. Al pis de baix és millor conèixer la vida. Com es respira, què s'hi cou, quines històries es viuen. Un equip de mestres enamorades d'aquest projecte que han intentat posar paraules a la seva humil i sincera percepció de la seva vivència.